Papageno. Papageno és un ocellaire que viu dels ocells que caça pel bosc. Vesteix estrafolàriament. Porta plomes enganxades per tot el cos per tal de semblar-se a un ocell. Porta sempre alguna gàbia i sobretot una flauta per reclamar les aus. És divertit, vividor, tabalot i molt infantil. Està amoïnat perquè encara no ha atrapat la seva dona ideal. Cerca una papagena per tenir petits papagenos i papagenes. Un dia, passejant pel bosc, en Papageno va atrapar un príncep atemorit. Quina por que tinc! Aquest príncep és en Tamino. En Tamino acabava de salvar-se d'una serp ferotge, però no sabia com. En Papageno va arribar i li va dir: «Soc jo qui t'he salvat, Tamino. Soc jo que he fet fora aquesta serp ferotge». Però de fet, no era pas veritat. Des d'un racó del bosc, una reina màgica ho va veure tot i va enviar un encanteri que va deixar mut el Papageno, que ja no va poder dir res més. Bon dia, que m'heu reconegut. He vingut aquí perquè necessiti la vostra ajuda. M'agradaria que us inventéssiu el vostre ocell. Amb el bec, les ales, les plomes, la cua, així ens l'emportaríem jo. Segona cosa, voldria que m'aprenguéssiu a parlar sense dir cap paraula. També m'agradaria que aprenguéssiu dues cançons. Ha vingut en Papageno i nos ha interromput la història. Cal fer el que nos demana per saber com continua el conte. Teniu una setmana.